Després de cinc mesos d'obres, el carrer de Josep Pallac, entre Orquídies i Salvador Baroner, ja està obert al trànsit. La via és de sentit únic en direcció mar i s'ha creat una àrea de jocs infantils a l'anaxa la rotonda que contenia la placeta de les Flors a la vorera. Aquestes obres també han fet canviar el sentit del carrer Nou entre Salvador Baroner i Doctor Auguet, la remodelació del carrer, que encara té pendents dues fases més, té com a objectiu millorar la circulació de la zona, enllaçant el trànsit entre l'Avinguda de la Roureda i l'Avinguda de Can Batllori.